El passat dijous 18 de febrer, l'edifici de l'Escola Superior de Disseny ESDI es va convertir en un gran plató cinematogràfic. Gairebé un centenar d'alumnes del centre van participar en la realització d'un vídeo molt especial, un lip-dap. El lip-dap és un gènere de vídeo musical que s'ha posat molt de moda aquests últims anys en moltes universitats americanes i europees i que destaca per ser dinàmic, alegre i molt vistós per la gran participació de gent que concentra. La realització d'un projecte audiovisual d'aquestes característiques és molt complexa. Tot i això, la iniciativa sorgeix d'un grup d'alumnes del Departament d'Audiovisuals amb col·laboració dels docents. Aquest lip-dap serà el producte audiovisual que inaugurarà ESDI TV. Aquest projecte va començar una mica veient la repercussió mediàtica que estaven tenint els lip-daps a tot el món. Vam veure que bastantes escoles de comunicació s'estaven apuntant al carro i vam dir, creiem que ESDI, per la tipologia de continguts i de disciplines que ensenyem, havia de tindre el seu propi lip-dap. El recorregut d'aquest lip-dap ha estat dissenyat perquè, a més del component musical, el vídeo serveixi per donar a conèixer els diferents espais i les diferents disciplines que es conjuguen a l'escola. Així doncs, la càmera recorre molts dels passadissos i aules del centre, tot passant pels departaments de moda, dibuix, disseny industrial, disseny gràfic i cadascuna de les especialitats mostrant els treballs dels alumnes de la universitat. Volem que d'una manera subtil, és a dir, no ensenyar treballs específics com una exposició, sinó de manera divertida, com si fos una festa, però aprofitar el treball dels mateixos alumnes com si fossin elements també que participen d'aquesta festa. Aquest vídeo, a més de formar part d'un exercici acadèmic dels alumnes d'audiovisuals del centre, també pretén servir per fer difusió de la universitat, sobretot a través d'internet i les xarxes socials. El passarem per totes les televisions d'ESDI, el penjarem a la pàgina web d'ESDI. Llavors el que volem fer és enviar-lo, per exemple, a la Sexta, a Sé lo que hiciste, perquè van passant diversos lip-daps que han fet en diverses escoles. La cosa és que totes les escoles són de fora d'Espanya i nosaltres crec que serem els primers que ho fem aquí a Espanya. I el que farem també serà per YouTube, per Vimeo, és a dir, més que res, per internet. Així doncs, en els propers dies ja podrem trobar per la xarxa els resultats d'aquesta festa i d'aquest lip-dap. Una nova mostra de que l'ESDI continua estant a l'última.